L'entitat Tetela va obrir la temporada d'espectacles familiars aquest dissabte passat amb una festa d'inici al Parc del Pla de l'Ametller. Com ja va sent habitual en els últims anys, l'entitat encarregada de la programació familiar al Teatre Municipal i la Factoria organitza una festa amb activitats infantils i propostes culturals per donar per inaugurada la temporada d'arts escèniques. Aquest dissabte passat, 20 de setembre, el Parc del Pla de l'Ametller va acollir aquesta jornada que va començar a 4:45 de la tarda. Entre les activitats hi havia el taller de maquillatge amb Maquiart o la instal·lació participativa Pirena de la companyia A Pic i Pala, que va tenir molt bona acollida entre totes les famílies que hi van participar. Nens i nenes van poder descobrir camins i paisatges dels Pirineus a través de diferents mecanismes enginyosos que es van instal·lar al parc. A banda d'aquesta instal·lació, Quin Cacau també va portar la proposta Juguem la Natura, amb tot d'elements pels més petits. A 7:15 de la tarda, la companyia Pentina el Gat va protagonitzar el concert Eufòria. Coincidint també amb la Setmana de la Mobilitat, l'Escola de Natura va participar de la jornada amb un taller de matrícules per a bicicletes. La festa va suposar l'inici d'una programació que s'allargarà fins a final d'any i que inclourà un espai familiar a la Muralla durant la Festa Major de Sant Martirià, Matres de la companyia Campi Qui Pugui al mes de novembre i l'estrena del musical Sons de Nadal de la companyia Ninus al mes de desembre. Tota la programació es pot consultar a la pàgina web de Tetela i a la de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles, on també es poden adquirir les entrades.